escriptora i poeta, i ha demanat al Joan, perquè ja no pot ser aquí, que llegeixi el seu poema. Es diu Mirada. Quan els teus ulls m'escolten, les pupil·les resolen lentament, tot travessant les meves. Somrius i fons el gebre d'un temps sense hores i deixes que et guiï mentre em cau en el teu misteri. Donem l'esquena a paraules esvaïdes, clausurades en íntims sojorns, que forgen els llums blanquins del discurs espectral. Recorrem junts platges de sorra blanca que s'allunyen de laberints de fum, de la fragilitat perduda, del mar ignot que t'aïlla pas a pas, sense presses.